Sí, senyor Garriga, per què em demana la paraula? Bueno, ja me l'ha concedit abans, m'ha dit que quan acabés intervenció ja la intervenció i la volia sí. tindre, ha escrit abans l'article 87. Per al·lusions al grup parlamentari en concret, Vox, i jo sóc el seu representant, i m'ha dit que me la donava ara, doncs me la prenc si no li sap greu. Sí, li vull fer l'aclariment només sí. que la diputada, quan ha fet esment en concret del grup parlamentari Vox, ha fet esment per dir textualment des del nostre grup parlamentari no esperem res del grup eh, de Vox. No esperem res de Vox. Bueno, Ho he notat sí. textualment. No, no, si li sap greu, les al·lusions les responc jo, no vostè. Ja sé no, que no, jo, jo, pensar, jo li... He... Però... Disculpi'm, és que encara no li he donat la paraula. De moment la paraula la tinc jo i li estic dient per què em demana la paraula i vostè em diu per al·lusions. I jo li recordo el que vam parlant a la Junta de Portaveus, perquè vostè hi era, d'en quin context donaríem per al·lusions. I, per tant, li pregunto si les al·lusions són per aquesta frase que ha dit la diputada Gent Díaz. Sí, sí, perquè no... si és per aquesta frase que ha dit la diputada Gent Díaz... És un grup feixista, racista i que no està a favor dels drets humans. Disculp, per... Disculpi'm, perquè estava parlant jo, i li dic, senyor Garriga... Senyor Garriga, senyor Garriga, senyor Garriga Senyor Garriga, no té la paraula, si no li apagaré el micròfon. Estic jo fent ús de la paraula. Escolti'm i quan jo li doni la paraula, parli. Li dic, li he dit que li donaria torn d'intervenció per al·lusions. Li contextualitzo. En el context de la Junta de Portaveus vam explicar en quin moment donaríem la paraula per al·lusions i no entraríem en una cadena d'al·lusions perpètues. Hi ha altres grups parlamentaris que han estat esmentats pel seu nom. Li contextualitzo en quin context la senyora Gen Díaz ha parlat del grup parlamentari Vox. Si vostè es vol sentir al·ludit quan ha parlat de grup feixista, té vostè la paraula. No. Per espai d'un minut.